Hola, bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Ja sabeu que cada dia és diferent i avui tornem a parlar de música. Soc a l'Aula Magna del Campus Catalunya i m'acompanya el director de l'orquestra de la URB, el Miquel Massana. Molt bona tarda, Miquel. Bona tarda. Per què som aquí? Doncs perquè aquest dissabte 8 de juny l'orquestra té preparada una proposta de concert que almenys jo mai havia vist, que és un concert amb maridatge de vins, l'harmonia dels sentits. En què consistirà això, Miquel? Doncs mira, és un concert que hem ideat, bueno, ja fa temps que vam idear per tancar la temporada de l'Orquestra Simfònica de la Universitat, i ho hem fet unint esforços amb un altre departament de la universitat, com és la Facultat d'Enologia, i llavors la idea sorgeix una mica de mostrar per una banda doncs, música interpretada per l'orquestra i unir-ho amb tres dels vins que es fan a la finca al Mas dels Frares de la facultat. Llavors aquí el que vam fer va ser una quedada conjunta per catar els vins i triar quines peces podien casar millor i aquest dissabte podreu escoltar el resultat. Sí, perquè clar, vull dir, aquesta col·laboració amb la Facultat d'Enologia, però ha d'haver una ment pensant que s'il·lumini i digui, això funcionarà. En quin moment es dona això? Bueno, això, clar, quan programem la temporada de la universitat sempre intentes fer algun concert que sigui només de l'orquestra, amb solistes, i després intentes buscar també nexes amb algú altre, i com a mínim també a nivell personal és una cosa que m'agrada molt i crec que és molt enriquidora. I això és una cosa que ja feia temps que corria pel cap de poder-ho fer amb ells, i la veritat és que els vam proposar a principis d'aquesta temporada i van estar encantadíssims, els hi va fer molta il·lusió i ha sigut molt fàcil poder-ho fer. Sí, sí. Llavors aquest concert el que farà, no, és com activar diferents sentits, no? Activarem l'oïda escoltant la música de l'orquestra i activarem el gust tastant el vi. No sé si ens pots donar algun detall. I l'olor també, perquè olorarem també els vins. Sí, la logística, l'organització del concert és que primer hi haurà uns estudiants de la Facultat d'Enologia que ens explicaran les característiques organolèptiques i a nivell de cata més concreta de cada vi. Cada persona que vingui al concert tindrà una copa amb aquest vi en qüestió, i llavors després jo mateix explicaré el perquè de la peça que interpretarem per intentar buscar una mica doncs, aquesta relació, i després l'interpretarem. I això ho farem tres vegades. Primer amb el vi blanc, després ho farem amb el vi espumós i finalment amb el vi negre criança de la facultat. I ha estat difícil trobar aquesta correlació, no? Que tingui sentit el justificar un vi amb una peça. Evidentment, el repertori musical clàssic és infinit, però costa. Sí, bueno, i aquí hi ha infinitat d'opcions. Vull dir, tenim un ventall molt ampli i ho pots sempre lligar doncs, per la manera que més t'interessi. Nosaltres vam decidir que, clar, els tres vins són molt diferents, llavors hi havia d'haver moltes diferències entre les diferents peces. Per començar, el vi blanc, i a més també a nivell de formacions, és a dir, pel vi blanc farem una peça per quintet de vent, per tant, ben fusta, cinc músics, formació relativament petita. Pel vi espumós farem una peça amb orquestra de corda, i pel vi negre criança farem una peça amb tota l'orquestra. Per tant, aquí ja hi ha moltes diferències que ens poden ajudar. I a nivell d'estil de cada peça, també hem volgut triar tres peces diferents. Doncs pel vi blanc hem triat una peça del segle XX, pel vi espumós hem triat una peça del classicisme, per aquest toc fresc de la bombolla, i pel vi negre criança hem triat una peça del romanticisme, molt més densa, amb una orquestració més plena, i com una mica també és el vi negre, no? Però bueno, això és un detall que ho ampliarem també amb el concert i explicarem més detalladament. I dues coses importants. Si voleu venir al concert aquest 8 de juny, dues coses, com deia. Primer, encara queden entrades, i segon, és gratis. És gratuït, sí, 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 és una oportunitat molt xula, és un plan, jo crec, molt bonic per ara que ja comença a fer bon temps, venir aquí, conèixer l'orquestra, conèixer els vins de la facultat i bé, sí, sí, gratuït, sí, sí. I perdona que me'n vagi com encara més lluny, però perquè la setmana que ve, el diumenge 16, hi ha la segona edició del concurs de solistes. Correcte, hi ha la segona edició,
que l'han fet, bueno, l'han volgut mantenir després de l'èxit de l'any passat. Enguany la final serà al Carreras, l'Auditori Josep Carreras, i sí, també és, és un concert obert al públic, per tant, és una final, és un concurs, hi haurà un jurat que triarà el solista que actuarà amb nosaltres la temporada vinent, però és un concert obert, per tant, també animem a tothom que vulgui venir, que vingui, perquè hi haurà molt de nivell. Com l'any passat, no? Se saben ja els finalistes o no? Encara no, encara no. Estem de fet, ahir vaig passar els candidats al jurat, el jurat farà una selecció i a partir d'aquí també, juntament amb mi, farem la selecció dels 4-5 finalistes. Doncs ja ho sabeu, dues coses. Primer, podeu venir al concert aquí amb el maridatge de vins, orquestra de la URB, Facultat d'Enologia URB, tot perfecte. I després, si us quedeu amb ganes de més, podeu tornar a veure la URB, en aquest cas el Josep Carreras, bé, no la URB, sinó els solistes que aspiren a tocar amb l'orquestra l'any que ve. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies al Miquel Massana, director de l'orquestra. Que vagi tot molt bé. Moltes gràcies i us esperem amb aquests concerts. Amb vosaltres ens veiem o bé als concerts de l'orquestra de la URB o si no serà a la propera furgó. Adeu, adeu. Adeu.